Avui anem a fer el Remember de Alamo de la Lourdes Martín I la Neus Lloveras. Ha sigut amb aquest festival del Revival Farmers del 2022. Té 64 caons, dues parets, un pont de 4 caons, un tac de 4 caons que són els mateixos passos que el pont I un altre tac que són 4 caons. D'acord? Vinga. Començarem amb la cama dreta fent un kick, hook, kick, flick, pas I un stop de l'esquerra al costat. Cap a l'esquerra. Bàsic, dos, tres, escap I una volta. Mitja I mitja. Ara pivotarem fent mitja volta, rock step I amb aquesta esquerra un pas enrere. Tens cap enrere el pas del teu step. Un, dos, tres, tens dreta, esquerra, dreta, tens. Vale? Ara, amb l'esquerra un coaster step. Coaster step I amb la dreta cap endavant, en diagonal, un pas I un stop de l'esquerra. Farem un swivel a la dreta I un swivel a l'esquerra. I amb la cama dreta un coaster step, coaster step. Ara girant cap a la nostra dreta farem un pas endavant fent mitja volta. Mitja, un hook de la dreta per davant de l'esquerra, baixarem aquesta dreta I un hook al darrere. Amb l'esquerra cap al darrere un pas llarg I un stop. Aquest és el punt on hi ficarem els ponts. Vale? En aquest cas continuarem amb el ball fent una rumba tota cap endavant, és a dir, dreta juntem pas davant amb la dreta I ara esquerra juntem dreta pas davant amb l'esquerra. Ara fem un monterrey, fem mitja volta, punta, mitja volta I punta al lloc I amb la nostra dreta un fuet, un kick, push I un flick a cadera. Vinga. A ritme. 7, 8, kick, hook, kick, flick, pas, stomp. Baina a l'esquerra I la volta. Pivotem I pas enrere, temps enrere. 2, 3, temps, coaster, step, diagonal, stomp. Swivel dreta, swivel esquerra, coaster amb la dreta I fem mitja hook, davant hook, pas, stomp. Rumba dreta, juntem davant I a esquerra, juntem davant. Monterrey, el kit I el flick. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Ara anem a fer la paret del 6 7, 8, kick, hook, kick, flip, pas, stop, esquerra, passi, 2, 3 I la volta mitja I mitja, pivotem, pivotem I fem un pas enrere, temps dreta, esquerra, dreta, temps coaster, step, diagonal, stop. Swivel dreta, swivel esquerra, coaster amb la dreta. I fem mitja volta, hook davant, pas davant, hook darrere. Cap enrere, pas llarg, stop. Cap a la dreta, començarem la rumba. Dreta, juntem davant amb la dreta I esquerra, juntem davant amb l'esquerra. Monterrey, Monterrey. Fem mitja volta I el fuet. Kick, flick. A ritme, 7, 8, kick, hook, kick, flick, pas, stop. Bàsica a l'esquerra I la volta. Repivotem I el pas enrere, temps enrere, 2, 3, coaster, step, diagonal, stop. Swivel, swivel, coaster amb la dreta, mitja, hook, davant, hook, pas llarg, stop. Dreta juntem davant I esquerra juntem davant, el terreny, el kick I el flick.
Aquestes parets d'aquesta manera estaran sempre quan soni l'escribillo. Vale? Anem a fer... Ara, la primera paret amb el pom i la segona paret amb el pom. És... Kick, hook, kick, flip, pass, stop. Bàsica a l'esquerra i la volta. Pivotem, pas enrere, dos, tres, coaster, step, diagonal, stop. Suïva dreta, suïva esquerra i coaster amb la dreta, mitja volta, hook, pas, i el pom que és talo dret, abaixem, talo esquerra, abaixem. I continuem el ball. I dreta juntem davant, i esquerra juntem davant, Monterrey, el kick i el flick. Anem a fer la paret de les 6, amb el pont al mig, 7, 8, kick, hook, kick, flick, pas, estom a l'esquerra, pas, 2, 3, i la volta. Pivotem i pas enrere, 2, 3, el coaster, step, la diagonal, i el stop. Suïva dreta, suïva d'esquerra i coaster, step, mitja punta avant, hook, pas, i el pont. 1, 2, 3, 4, continuem dreta, juntem davant. Esquerra, juntem davant, Monterrey, el kick i el flick. Aquestes serien les parets amb el pol. D'acord? Ara farem la quarta paret. La quarta paret té el resta més el pol. Es comença a la paret de les 6 i vindrà el resta més el pol a la paret de les 12. Vinga. Vindrà amb el temps 32. 7, 8. Kick, hook, kick, flip, pas, stop. Bàsica a l'esquerra i la volta. Pivotem i pas enrere, 2, 3. Coaster, step, pas llarg i pont. Taló, taló. I aquí tornaríem a començar. Kick, hook, kick, flip. Anem a comptar. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, i 1, 2, 3, 4, que són del tac. I tornarem a començar. A la paret número 7 tenim el resta i el tac 2, que són els 4 folks. En aquest cas seria al revés, començaríem, també és el 32 temps, i en aquest cas començaríem a la paret de les 12 i ens agafaríem a la paret de les 6, el resta més el tac. Vinga. 7, 8, kick, hook, kick, flip, pas, stop. Bàsica a l'esquerra i la volta. I fem pas enrere, 2, 3, coaster, step, pas llarg i el holds. 1, 2, 3, 4. D'acord? I aquí tornaríem a començar. Kick, hook, kick, flip, pas llarg, stop. Anem a comptar. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hold, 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 hold. Kick, hook, kick, flip, passear. Ara, la paret número 9. És l'última paret. Acaba el temps 60, pràcticament al final del ball. I és el moment en què estarem fent el Monterrey. Vale? Punta, mitja volta, punta al lloc. Per acabar tenim que fer un stomp, però el farem girant mitja volta cap a la nostra dreta i a l'stomp amb la cama dreta, o sigui, mitja volta cap a la dreta i amb la dreta stomp al davant. Vale? Monterrey, Monterrey i stomp. D'acord? Vinga. Anem a fer l'última paret, la de 60 rounds. Vinga, i al final 7, 8, kick, hook, kick, flip, pas, stop. Base, 2, 3, i la volta. Pintem mi pas enrere, 2, 3, coaster, step, diagonal, stop. Suïve, suïve, coaster amb la dreta, mitja, hook, davant, hook, pas ja, rumba. Dreta, juntem davant, esquerra, juntem davant, i Monterrey,
I ara les torno. Yellow rose. Hello? Her Spanish eyes said more than words.